I amb aquesta actuació que vindrà a continuació, donarem per finalitzada la trobada d'aquest any. És un dels acordionistes més populars de l'Alt Urgell i tocarà cançons d'aquí, de l'Alt Urgell. Toca l'acordió diatònic i l'acordió cromàtic des de molt jove. És el Jaume Espuga, el corder d'Organyà. Thank you.
Marc, gràcies, gràcies. Bueno, i ara al final posarem una molt coneguda per tots, d'acordió, La Cirereta. Gràcies per tots. I fins aquí, senyors. Amb bona salut, ens podem tornar a trobar aquesta trobada fenomenal. Senyors, gràcies. Bona nit. Gràcies. Moltes gràcies.